La residència Nostra Llar dels Pallaresos al Tarragonès ha incrementat el llistat de residències on s'haurien detectat positius per coronavirus. En aquest cas, estaríem parlant de 4 positius. Tot i que Salut ha argumentat que no té constància d'aquests nous contagiats, fonts consultades per TAC12 confirmarien que es tracta de residents de la instal·lació que ja han estat aïllats de la resta de persones. 14 treballadors voluntaris es quedaran durant les pròximes 2 setmanes a la residència per tal de protegir els interns i a les seves famílies. La residència apunta que algun treballador es troba de baixa i fora de les seves obligacions laborals per tal de minimitzar el risc de contagi entre els residents. La Nostra Llar és una residència concertada inscrita a la Fundació Catalana Privada de Suport a la Gent Gran.